Bueno, bon dia, amics. Després de fer bastant de temps que no fèiem vídeos, avui hem tornat a la carga. Som a 12 de maig. Ahir va ser Sant Anastasi i Sant Jacob. I avui ens ha suggerit, el venia donant una volta pel bosc, ens ha suggerit fer de flors només, perquè estem al mes de les flors, al mes de maig. Aquí tenim, per exemple, la calcida blanca, que és un card, però és un card que té aquestes fulles primes, i després n'hi ha una altra que té aquestes tan ramificades que aquest és el card marià. Card marià, i estan barrejats els dos tipus de cards. No es veu segurament al vídeo, però hi ha moltes abelles i abellots que ho estan pol·linitzant i estan agafant el pol·len d'aquestes, que són molt apreciades. Aquesta planta, que és tan atractiva i n'hi ha moltíssima, és llenga de bou, que és violeta, fa com unes campanetes amb uns estams que surten i que també està molt freqüentada per insectes. Llengua de bou. I ara anirem a mirar l'albada, que l'albada sempre la veiem a l'hivern. Mústia, sempre està com seca, sense la floració, i sempre diem, quan sigui la primavera, veurem camps d'albada. Bé, aquí camps d'albada ara no n'hi han, però la primera està allà. Anem a fer una foto de proximitat, però hi ha llocs que està tot groc d'albada, que és com una madeixa de branquetes que s'entrecreuen i dona aquesta floració tan important, d'aquesta floreta groga, i al mig hi ha el llistó. Per aquí està ple, el que vulgarment és la herba. A totes aquestes zones, que estem a la part d'alta de Tiana, havien estat bancals de raïm. Això era vinya, tot. Però això fa molts anys que es van anar perdent. I de la degradació de les vinyes en surten plantes com aquesta, que sembla la mateixa fulla, recorda la fulla del raïm, si us hi fixeu. I també és del gènere Vitis, com el raïm, però diguéssim que això és bord perquè no fa raïm. Però fins i tot els ramells aquests recorden una mica els que fa el raïm. No veig. Bueno, doncs a veure. Aquí, aquí. Això és la farigola. I ho hem sabut perquè al passar, amb el peu, han fet així i han dit, ui, quina olor de farigola, perquè és molt olorosa i s'escampa molt per l'aire. I a vegades ho detectes perquè és una planta i una flor insignificant, petita i no és gaire atractiva. Però amb flor és la Champions, la campiona. Real Madrid contra Farigola, guanya Farigola. We are the champions. Hi ha una flor que és molt bonica, però és escassa. No n'hi ha gairebé enlloc. Això és una raresa. Se'n diu blanera, d'aquesta. Fixeu-vos que té una corol·la amb 5 pètals i la característica és que els estams tenen com una espècie de pega que a vegades enganxa a l'insecte i és verenosa, verenosa per l'insecte, per les persones no. I aquí s'hi queda atrapat, o sigui que podríem dir que és una planta carnívora i n'hi ha poquíssimes per aquí, és una raresa. Val la pena que us en recordeu, blanera. Fixeu-vos, això és l'estepa negra. Direu, bueno, ho hem dit moltes vegades, però ho repetirem una vegada més.
agafa el nom de la fulla, que la fulla és fosca. I poques vegades es veu una mata tan gran que està mirant cap al sud. Totes les flors estan mirant cap al sud. Fixeu-se aquestes flors d'estepa blanca, que estan plenes d'insectes, que estan menjant i fent el seu cicle vital, que serà un insecte petit, inofensiu, però hi haurà algun altre depredador que viurà d'ell. I això és la cadena tròfica tan imprescindible per concebre la vida tal com la concebim en aquest planeta Terra. Ginesta. Punt. La riquesa d'aquesta primavera, fixeu-vos aquesta planta de l'Edern, que ja ha fet la flor, i goita quina abundància de fruit que dona. Aquest fruit es tornarà negre, madurarà, caurà, els que no se'ls mengin els ocells, i reproduirà l'Edern en aquesta zona. Aquí tenim un roure que tot el que es veu és mort. Aquí, a l'època que estem, tot això hauria tingut de rebrotar a verd tota la fulleta i tot això està mort. L'esperança és que si veiem a la base, allà, de sota terra, està rebrotant les fulles amb força. O sigui que això acabarà podrit, corcat i caient, però l'arbre no morirà perquè ressorgeix de la base. No sé si s'identificarà allà a Barcelona els núvols que hi han marrons de contaminació que neteja la ciutat i van cap al mar i allà es van diluint, però no desapareixen, sinó que estan en una concentració més baixa, el que són partícules en suspensió, òxid de nitrogen, sofre, tots els contaminants de les combustions de fòssils, del petroli, allà estan i es veu perfectament des d'aquí, en contrast amb la part blava del cel, del fons. És dolça. Taronja o mandarina? Taronja. Petita. Aquí és una petita mostra d'una planta enfiladissa que es diu xuclamel, que fa la típica olor dolça de flor blanca i que a vegades arriba a colonitzar un arbre fins a destruir-lo perquè se'n fa una planta enorme. Aquí és una petita mostra. El pi també té la seva flor i el seu pol·len. Mireu com surt el pol·len, com sembla com un fum. I això són els petits granets de pol·len, el que es fica aquí al coll i dona al·lèrgies. Revenissa groga. Punto. Això és trèvol pudent. Fa pudor, eh? Mira, perquè vegi la mida d'aquesta flor, que és important, es diu milamores, o milamors. Aquí tenim una planta que és de l'amargall, fàcil d'anomenar, és de la família dels urospermum, i té la característica que fa aquesta floreta groga, que és molt corrent, i n'hi ha moltes plantes que tenen aquesta floreta groga, com el pitxellit, etc. I aquesta floreta, quan acaba el seu cicle, es madura, es tanca, com aquesta ja ha acabat, es tanca, i després es torna a obrir, que fa això que molts haureu conegut, en diuen àngels, que això no és més que a l'interior fructificat
que deixa anar totes les llavors aquí i que amb l'aire es dissemina molt. Veieu? Es va disseminant. Recordeu, flor groga, alta, fulla alterna, una mica llanceolada i amb dents. No punxa, no punxa. Amargall. Aquest vídeo només diem noms comuns o vulgars de plantes, bàsicament flors, que ja han dit en altres ocasions, perquè la botànica l'hem tocat bastant a fondo, però això és una petita mostra del mes de maig a la zona de Soleil de la Serralada de Marina. I era interessant reunir-les totes en aquest cantó, perquè moltes vegades ho fem de la part obaga o mixta. Aquesta només és de la zona de Soleil.